Hola, soc Xavi Garcia, enòleg i copropietari del celler Alella Vinícola. Alella Vinícola és un celler que va néixer el 1906 en forma de cooperativa i és el celler que va donar origen a la denominació d'origen Alella. És un celler que va fer molt bé les coses al llarg del segle XX i va registrar vins tan emblemàtics com els Marfils, que va exportar arreu del món durant moltes dècades. El celler el tenim localitzat sobretot perquè l'arquitecte que ho va dissenyar era Jeroni Martorell, un deixeble d'Antoni Gaudí. Nosaltres actualment estem gestionant una trentena d'hectàrees de vinyes entre Alella i Teià, bàsicament, i el que nosaltres treballem són vinyes en pendent, vinyes totes que miren la gran majoria al mar, molt properes al mar, i el 100% de les nostres parcel·les el terreny és granit. El granit, una mica meteoritzat, que es transforma en aquests sòls arenosos, blanquinosos, que tots hem vist aquí a la nostra zona, que és el que anomenem nosaltres el sauló. El sauló el que té és que no té res, no té ni matèria orgànica, no té nutrients, no reté l'aigua, sinó que percola l'aigua en forma de rieres quan plou molt o es percola dintre dels aqüífers, i això ens va molt bé per controlar el vigor i la maduresa de les nostres parcel·les. Actualment, què fem a Alella Vinícola? Tenim dues línies de negoci molt diferenciades. La primera és la que ens hem dedicat sempre, que és elaborar vins i caves i comercialitzar-los a nivell internacional, i l'altra és el que fem des de fa 20 anys, que és dedicar-nos al turisme del vi, el que avui en dia coneixeu tots com a enoturisme. Fins ara el que hem fet sempre és les visites guiades al celler, visites a vinya, diferents activitats enfocades a nivell particular o a nivell corporatiu, i fruit una mica de la crisi sanitària que patim actualment, ens estem reinventant. Per tant, creiem que de cara al futur estem començant a fer proves, que estem començant a fer petites visites, però estem treballant ja de cara al 2021 per adequar tot el turisme del vi a la situació actual i a la situació que preveiem que tindrem a curt o a mig plaç. Aquest lloc que estem ara aquí presentant-vos és la finca i és un lloc que comencem a treballar aquest últim trimestre o semestre de l'any, però sobretot l'estem enfocant ja de cara a l'any que ve. Són diferents espais que estem habilitant, que estem adequant per rebre el visitant, per explicar el que fem, estem enmig d'una vinya i a més ens dona arguments d'explicar moltes altres coses com és la gestió d'un hort, la gestió dels residus orgànics, ja sigui de vinya o ja sigui de celler, i tancar una mica el cercle tant del carboni com del nitrogen i explicar que els vins que fem han de ser bons i que han de ser sants. I us presentem avui un dels vins emblemàtics de la casa. La marca Paraigües, com sabeu, és la marca Marfil, que és una marca que es va registrar el 1923, i elaborem dos vins blancs sota la marca Marfil, el Marfil blanc sec i el Marfil clàssic. El Marfil clàssic, que és el germà del que presentarem avui, no només és pansa blanca, sinó que també té garnatxa blanca i té aquell puntet abocat típic i característic dels vins d'Alella des de sempre. El vi d'avui, el Marfil blanc sec, és aquest. Com veieu, vàrem recuperar fa més de 10 anys la tipologia, la forma de l'ampolla Rin, que era l'ampolla que utilitzava la cooperativa a principis del segle XX. Llavors el que vam voler fer no només és mantenir la marca Marfil, sinó recuperar la imatge original de principis de segle. També el que vam fer és recuperar detalls de l'etiqueta original de principis de segle, amb aquestes sanefes, amb aquestes lletres que també recorden l'etiqueta original. És un dels vins que elaborem més ampolles i que sobretot ens funciona molt bé a nivell local i a nivell internacional molt, perquè a nivell local és molt conegut, la pansa blanca d'Alella, vinificada en forma de vi blanc sec, fermentació fins al final, i és un vi que elaborem i que criem durant 6 mesos amb les pròpies lies amb inoxidable. La collita 2019, que és la que tenim aquí a les mans, és el primer any que tornem a introduir una part de la producció fermentada i criada en botes de 500 litres. Antigament, a la cooperativa aquest vi l'elaborava amb criances molt llargues, amb fudres molt grans. Volem tornar una miqueta als orígens, tant amb imatge com amb producte. Llavors el que fem és, una part de la producció es fermenta i cria en botes de 500 litres i l'altra amb inoxidable i la mantenim durant mig any criant-se amb les pròpies lies perquè aquestes lies aporten textura, aporten complexitat en forma d'aromes i sabors a cada copa.
100% monovarietal de pansa blanca, la parcel·la està localitzada a la vall de Rials i una mica a Teià, tot és sauló, produccions de 3.000 quilos hectàrees i és un raïm que collim entre la primera i segona setmana de setembre. És un vi molt adequat a la cuina mediterrània que tots coneixeu, a base de peix, marisc, arrossos, aperitius. És un vi de terrassa i és un vi per menjar. Té estructura i complexitat suficient per aguantar i per maridar diferents plats que us pugui venir de gust. Bé, tenim aquí una copa de marfil blanc sec. I bé, jo crec que és un vi que reflexa molt el territori. És un vi de pansa blanca 100%, sauló, clima amb molta influència del mar i sense maquillatges. Com he dit abans, mínima intervenció en vinya, només productes ecològics i el celler el mateix, mínima intervenció. Treballar ben treballat, de manera adequada, adaptada al producte i a la collita, i això és el que obtenim. Obtenim una pansa blanca, seca, amb aromes afruitats, amb els típics aromes de la pansa blanca, fruita blanca, poma, pera, fonoll, alguna nota especiada, i en boca és un vi que, com tots sabeu, és un vi blanc sec, però que té una textura, té una certa complexitat, té una bona acidesa, que ens aguanta molt bé a la proximitat del mar i amb el sauló i amb el clima que tenim, l'acidesa aguanta molt bé. El tema de la criança amb lies allarga molt bé tot aquest sabor i el que fa que sigui un vi blanc que, tot i ser fàcil de beure, sense complicacions, té una certa complexitat per maridar amb diferents plats adaptats a la cuina mediterrània, que pot ser a base d'arrossos, marisc, fritures, peixos, amanides, o, per què no, amb una terrasseta, una ampolleta fresqueta. Jo espero que us hagi agradat la presentació i res, que és un vi que trobareu als comerços de proximitat, sobretot, i penseu que és un vi que el trobareu al voltant dels 8-9 euros l'ampolla. Espero que us agradi. Salut i pansa blanca! Hola, soc l'Antoni Cerdà, copropietari del celler Boquet d'Alella. És un celler que va començar el 2010 amb una clara intenció, de fer vins ecològics, fer vins amb varietats autòctones de la DO d'Alella i també fer enoturisme. Què vol dir això? Doncs és intentar que la gent que vingui aquí al celler marxi amb una experiència nova. Intentar fer-ho d'alguna manera que les activitats que fem i les feines que fem la gent s'ho facin com una mica seu. Conreem unes 15 hectàrees de vinya, totes de propietat, totes amb certificació ecològica. Aquestes 15 hectàrees les tenim col·locades en diferents municipis, una part a Alella, una part a Teià, una altra part a Cabrils i una a Vilassar de Dalt. Les mateixes varietats que tenim a Alella les tenim a Vilassar de Dalt, i això us ho explico perquè, mira, la finca de Vilassar la tenim a uns 450 metres de desnivell, amb la qual aquella finca les maduracions són molt més tardanes que les d'aquí a Alella. Això fa que els nostres vins siguin una mica diferents. Quan collim aquí a Alella, al cap de 15 dies collim a Vilassar, amb la qual fa que les bremes nostres siguin bastant llargues. Normalment comencem a collir a bremar el 15 o 20 d'agost i llavors no parem fins quasi bé la primera setmana d'octubre. Boquet d'Alella, quan vam començar, vam fer com un lema que diu «Viu la tradició, experimenta la innovació». La tradició és una mica el que és la masia, la família, que nosaltres, saps, una mica el territori, el que som, i la innovació una mica és el que és la imatge. Vam voler fer una imatge així diferent a la resta, una etiqueta rodona, del fet que siguis una mica diferent, que tothom et vegi d'una altra manera. Avui us vull presentar el nostre Boquet Blanc 2019, que és un vi elaborat amb pansa blanca i garnatxa blanca. Com s'ha fet? Nosaltres, quan és l'hora de la brema, quan decidim de començar la brema, després de molts controls de maduració, quan arriba el moment òptim d'acidesa i de grau, és quan comencem a collir. Aquí collim amb caixes de 15 quilos per intentar que el raïm arribi el màxim sencer al celler. I un cop l'hem collit, el fiquem en una càmera per refredar durant una nit. Aquesta càmera el que ens fa és el raïm arriba calent i el baixem a 5 graus.
I llavors el que ja intentem fer és una petita maceració. Tot seguit, un cop hem acabat s'ha refredat, doncs el pugem al celler. I en el celler ja comencem el que és a premsar. En quant a la pansa blanca, la premsem i ja la posem directe a la tina i que comença a fermentar. Llavors, el que és la garnatxa blanca, aquesta varietat ens convé molt, el que la fem és quan arriba al celler, la derrapem i la fem macerar durant una altra nit, amb les pells, perquè d'aquesta manera intentem extreure els màxims d'aromes primaris. Un cop acabat de macerar durant una nit, la descobem, buidem i premsem. I llavors comença a fermentar. El fet de començar a fermentar, la fem fermentar durant 10-15 dies, intentem sempre que les fermentacions siguin el màxim llargues possibles. I això ho fem a base de només amb temperatura. O sigui, controlem els vins sempre que es mantinguin a 15 graus de temperatura. Després, un cop s'ha acabat les fermentacions, trasbalsem, tapem i llavors el que fem és un batonatge amb lies. Què vol dir això? Doncs és agafar tots els llevats morts que han quedat durant la fermentació, que han quedat al fons de la tina, el que fem és fer-los pujar cap a dalt perquè estiguin en contacte, els llevats amb el vi. I d'aquesta manera intentem crear un postgust molt llarg que després trobareu en boca. Intentem que el vi sigui persistent a la boca, que ens duri. Llavors, un cop hem fet el batonatge, el deixem, el filtrem, el deixem durant 2 mesos més o així, normalment amb repòs. Un vi, per mi, necessita tranquil·litat i no té que tenir pressa. Llavors, el mes de maig és quan intentem... el mes de maig és quan ja comencem a treure'l al mercat. Per exemple, en quant a color, ja veu que té un to molt net, molt brillant, unes tonalitats verdes, que aquí amb això demostrem el que és la joventut del vi. La tonalitat verda ens mostra més que res que és un vi jove, un vi de l'any, un vi del 2019. Llavors, un cop en quant a nas, aletegem una miqueta per intentar que el vi s'obri. Mare meva. És un vi amb gustos a poma, a pera... Boníssim. Vull dir, més que res, molta fruita, molta joventut és el que li notem. Després, un cop ens el posem en boca, tenim una acidesa equilibrada, una entuositat en boca molt llarga, degut al batonatge, un postgust molt llarg, et fa salivar, tota la boca la tens neta. Com el podem maridar? Pel fet de ser un vi jove, el podríem maridar amb aperitius, amb plats lleugers, és un plat a pasta, per exemple, o qualsevol cosa a la planxa. Això seria l'ideal per aquest tipus de vi. Espero que us agradi. Salut i pansa blanca. Bona tarda, el meu nom és Pepi Milà i soc la responsable d'enoturisme de celler Can Roda, juntament amb la meva germana, la Rosa. Nosaltres vam començar a comercialitzar vins l'any 2010 dins de la denominació d'origen Alella. Com veieu aquí, estem a dintre la zona del Vallès Oriental, nosaltres, ubicats a Santa Maria de Martorelles, a dintre aquesta finca modernista que es diu Masia Can Roda, que és una masia que va ser construïda l'any 1864 per la família Bonaplata i que és molt maco també de vindre a veure tot aquest entorn. Des de l'any 2010 estem comercialitzant els nostres vins, tots a base de pansa blanca, bàsicament. Nosaltres, fins a l'any 2018, treballàvem les 7 hectàrees de vinya que tenim aquí dintre la finca i juntament amb alguns raïms que ens venien dels pagesos d'aquí al voltant, havíem arribat a una producció d'unes 35.000 ampolles anuals. A finals de l'any 2018 i principis del 19 vam donar un tomb a l'empresa per intentar cuidar més hectàrees de vinya i poder produir més quantitat d'ampolles. Des d'aquell moment, per un costat, hem estat cuidant més vinyes, ara cuidem 20 hectàrees de vinya, tant que són en propietat o en parceria. Totes estan a dintre la denominació d'origen Alella. Tenim vinyes al Montornès, aquí a Martorelles, a Sant Fos
i algunes a Vilassar de Dalt. Important també és que totes són en agricultura ecològica, i, per exemple, també ens hem tret la certificació de Biosphere, de turisme sostenible, perquè la nostra idea de sempre ha sigut que si respectem bé l'entorn i respectem bé la natura, al final els fins seran bons. Llavors, a part, una altra cosa que hem fet que per mi ha sigut molt agradable és que nosaltres hi havia un altre celler aquí a Martorelles, que és Serralada de la Marina, propietat d'en Joan Plans i la Roser. Joan Plans és el meu cosí, és el nostre cosí. Llavors, ell va deixar per circumstàncies el que és el celler i ens va fer molta il·lusió agafar nosaltres les seves marques i comercialitzar els seus vins. Realment som realment família, per tant no era tan complicat tornar-ho a fer una altra vegada, perquè realment un dels primers enòlegs d'en Joan també va ser l'Enric, l'enòleg actual i també propietari del celler. Llavors ens fa molta il·lusió aquest any poder presentar un vi d'aquesta línia Serralada de la Marina, que en aquest cas és el Pas de les Bruixes. No només conreem pansa blanca, sinó que també tenim vinyes de cabernet, tenim vinyes de moscatell i de merlot, de garnatxa negra, de syrah i una mica de chardonnay. I aquest any hem apostat també per plantar vinya nova i en aquest cas hem plantat garnatxa blanca i una mica més de cabernet perquè realment sí que hem pogut comprovar que la garnatxa és un raïm que s'adapta molt bé en aquest terreny de la Déu Alella, que és el sauló. I realment hem cregut que valia la pena apostar una miqueta més per aquestes varietats que són autòctones però que aquí tenen molt bona acceptació per part del terreny. També és important explicar que a Can Roda és el projecte enoturístic que estem intentant tirar endavant. Per això realment primer hem de parlar una miqueta com de queixa perquè el Vallès Oriental és una zona que no és una destinació turística, però que realment, mica en mica, aquí ens va coneixent, sí que diu que el lloc és molt maco i que ens poden vindre a conèixer, perquè com que és un problema que entres per una zona molt industrial, la gent no es creu que aquí hi hagi vinyes. Llavors, a vegades, la gent ens truca i ens diu, escolta, pugen, que veuran vinyes, veuran una finca que és tota forestal i a part, a davant, ja hi tenim les muntanyes de Serralada, del Parc Natural de la Serralada Litoral. Jo crec que és un entorn preciós per poder fer enoturisme. A part que hem de pensar que aquesta masia va ser construïda per la família Bonaplata. O sigui que podríem dir que aquí és on va començar la revolució industrial perquè ells van ser els que van portar tota la tecnologia de vapor de Londres cap a Barcelona i van construir la primera fàbrica a la zona del Raval. Llavors també té tota la seva història que ens agrada explicar quan la gent ens ve a veure aquí a Can Roda. A part d'això, intentem fer tastos i maridatges amb productes realment aquí de proximitat i altres tastos en què combinin, el que és la vegetació d'aquí de la zona amb els nostres vins, perquè podem apreciar que realment aquesta vegetació també es nota en els vins. En el nostre cas, avui ens fa molta il·lusió presentar aquest vi que és el Pas de les Bruixes de Serralada de la Marina, aquest vi que parlàvem d'aquestes marques que hem agafat nosaltres del Joan. És un vi que és una mica diferent del que nosaltres havíem fet fins ara. Es tracta d'una maceració pel·licular. Llavors el tenim durant 5 dies a 8 graus perquè vagi fent aquesta maceració amb les seves pells i després ho tenim durant uns 15 dies fermentant també. Al final obtenim un vi, com sempre amb les seves notes molt salines, també un toc especiat i un bon toc a herbes, que realment el que a mi m'agrada d'aquí és que realment en aquest vi puguis notar una miqueta la natura que tenim aquí al voltant. El seu nom també és una mica especial, el seu nom és el Pas de les Bruixes, perquè realment, on estem aquí a Martorelles, les històries diuen que hi havia un pas de les bruixes que anaven des de Barcelona cap a Vallgorguina, i per aquí era per on passaven quan anaven a fer els seus aquelarres i així. I per això és el nom que té. Veureu que té un color una miqueta més fort, no aquest palla suau que pot tindre la pansa blanca jove. Això és degut al seu temps de maceració particular, amb una mica de carbònic residual. I bueno, espero que us agradi. Salut i pansa blanca.
Bona tarda, benvinguts a tots a Reventós d'Alella. Estem a l'altra cara, a l'altre vessant d'Alella, de la que és l'habitual la festa de Barem. Estem a l'Alella interior, a Santa Maria de Martorelles. I com molt bé sabeu, la majoria de vosaltres, amants d'Alella i lovers d'Alella, aquest celler es va constituir el 1981 per la passió, per l'amor a la regió de 3 famílies i avui encadem aquesta descendència emocional en què seguim tenint els mateixos valors de la casa. Doncs què fem? Fem pansa blanca, bàsicament. Tenim aquí dalt, molts de coneixeu, una petita parcel·la amb chardonnay, d'on hi fem la màgia de l'alier, aquell alier d'aquesta fusta especial, i la resta, tota casa, és pansa blanca i una miqueta de pansa rosada, aquells grams de pansa blanca que han mutat i que han donat un pic de color, que els separem i els vinifiquem a part i surt aquell blanc trencat, aquell noir de raïm blanc. En aquest celler, des de fa molts anys, el Lluís ens va inculcar l'opció de vinificar parcel·la per parcel·la. Vinifiquem totes les parcel·les per separat, entenent el caràcter segons la planta, segons els anys, segons l'evolució i segons el terreny que tingui i l'orientació d'aquesta vinya. I això ens ha portat a fer el projecte de les tines. Molts desconeixeu, la tina 9, la tina 20, Sarriera, una miqueta amb el nom de la primera finca catalogada amb ecològic, i la tina Santa Maria, la màgia de la tina Santa Maria de sauló pur i molt vella. Galàctica utilitza un parell aquestes parcel·les. En aquest cas només són de sauló, però bastanta planta vella. Com bé sabeu, Santa Maria de Martorelles pertany al Vallès Oriental, no pertany a la comarca del Maresme. El mar el tenim a propet, però hauríem de creuar la serralada marina o la serralada litoral, depenent de per on volguéssim accedir, si per Alella capital o hi volguéssim accedir ja una miqueta més per Tiana. Això ens diferencia amb un parell de cosetes. Primera, és una zona una miqueta més freda, que no tenim la humitat de mar. Aquí les plantes busquen terrenys, superfícies inferiors on siguin més riques per poder-se alimentar. Al mar sabeu que les arrels, a les baremes més properes al mar, busquen més una superfície a zero, que tinguin aquesta humitat que els alimenta, que provingui de la brisa marina. A l'Alella interior trobem també més diversitat de terrenys. Hi ha una part de la roca calcàrica que segueix compactada, amb la qual és una zona una miqueta més pedregosa, i després hi ha terrenys que durant anys han sigut terrenys agrícoles i, per tant, hi ha sobreposició d'argiles. Nosaltres, des de sempre, hem pensat en un sistema, en una viticultura sostenible. És a dir, entenem que en una vinya hi ha d'haver-hi, com veieu, diversitat. Hi ha d'haver-hi animals, hi ha d'haver-hi plantes, hi ha d'haver-hi fauna, i això és el que dona riquesa a la planta. Apurem l'última poda, apurem molt a prop en l'últim moment, perquè si ve alguna malaltia, només tallant-li una miqueta el cabell, tallant-li les fulles, tallant-li la part dolenta, ens pugui salvar. I això fa que en anys com aquest, en què moltes de les denominacions d'origen catalanes estan patint malalties com el míldiu, aquí, sobretot, per utilitzar aquestes tècniques, ens en salvem una miqueta. I avui us parlarem del Galàctica. El Galàctica es diu Galàctica perquè un dia una visita ens va dir elaboreu d'una forma galàctica. I és que estem parlant de vinya ja amb forces anys, com ara la que tenim aquí darrere, pansa blanca, bàsicament de terreny del sauló, el nostre sauló de la regió d'Alella, i el que fem és vinificar-lo en 3 parts. Una part va amb un dipòsit d'acer inoxidable, per buscar la màxima netedat en tot moment, l'altra part amb una barrica petita i l'altra part amb un dipòsit oval de ciment buscant una microoxigenació superior i aquest moviment galàctic, ara enteneu el nom, de les molècules. I una altra cosa que no us he parlat, la llevadura ve de la terra, la que ens ve amb la pell és la que ens ajuda a fermentar el vi. I això fa que sigui identificativament molt més de la regió d'Alella, molt més d'aquesta part de la regió on vivim, on estem, i que sigui molt més pansa blanca, que el que volem és marcar aquest caràcter. Collita 2014. Els que us agrada parlar de climatologia, el 2014 va ser aquell any que va ploure força i que va fer que retrocéssim una miqueta la barema. Veníem d'una barema amb unes pluges al setembre molt complicades, com va ser la del 13, aquella barema una miqueta més patidora, i el 14 va ser una barema que la vam poder prolongar perquè va ser una maduració una miqueta més tardana de l'habitual.
Per tant, és un clima, el 2014 va ser un any d'aigües. I estem al 2020, vull dir que ara farà gairebé 6 anys que vam collir aquests raïms. I d'entrada doncs, trobarem un vi, sobretot amb molta complexitat, molta fruita, molta flor, a mi em recorda molt la flor. Aquest punt llaminer que sempre han tingut emocionalment els vins d'Alella. I en boca doncs, és un vi amb bona acidesa, amb cremositat, amb un post llarg, aquell bon record que et deixen la bona gent de la regió, la bona gent que quan ens n'anem a casa diem que bé ho hem passat avui. I espero que aquest Galàctica d'ara en endavant us faci passar molt bones estones. Salut i pansa blanca! Hola, sóc el Guim Colomer, un dels 7 integrants del grup de Testuan, un grup peculiar format per 3 francesos i 4 catalans, que ara fa 10 anys ens vam ajuntar per fer vi d'amics. Un vi de la DO Alella que, mica en mica, ha anat creixent. Dins de la DO Alella estem ubicats a Cabrils, tenim les vinyes a Cabrils i des de fa uns anys ençà també tenim unes vinyes a Santa Maria de Martorelles i Argentona, que és d'on surt el raïm per poder fer els 2 productes de la denominació Origen Alella, que és el 3 de Testuan com a vi blanc i el Xirà com a vi negre. La particularitat d'aquest grup és que som, com he dit abans, un grup de 7 col·legues que no ens dediquem al món del vi, cadascú té la seva feina, però la passió ha fet que muntéssim aquesta empresa i aquest projecte, que a més aquest any s'ha eixamplat una mica, fent una mica de vi solidari per una ONG en la qual col·laborem els 7 membres del projecte. Nosaltres no tenim celler físic, sinó que elaborem els nostres vins a Alella Vinícola i el projecte, com he dit, d'aquest vi solidari el vam fer conjuntament amb el Xavi Garcia, ell amb un blanc i nosaltres amb un negre. Des dels inicis de Testuan vam apostar per treballar la varietat autòctona i per excel·lència de la denominació Origen Alella, que és la pansa blanca. Això va ser gràcies també al poder trobar aquesta vinya a Cabrils i després unes altres vinyes que tenim a Santa Maria de Martorelles. A diferència potser dels altres cellers, treballem el most o el vi d'una manera més particular i fem que es diferenciï una mica de la resta de la manera que nosaltres fem aquest vi. Des de Testuan també apostem, com sempre hem fet, a participar en la ruta del vi i també a les coses que organitzen d'Enoturisme a Alella. Avui us proposem tastar aquest vi blanc de Testuan, que és el 3 de Testuan de l'anyada 2018. És un vi blanc fresc, sec, i un pèl afruitat a la vegada. I això és d'aquesta manera per la manera de com nosaltres elaborem aquest vi. És un vi que té un cupatge de pansa blanca i garnatxa blanca, un 80% de pansa amb un 20% de garnatxa, i és un vi fàcil de beure, un vi que té un color groc, com principalment tots els vins blancs d'aquí d'Alella. Quan parlem dels nostres vins i fem els tastos, nosaltres no entrem a fer un tast sensorial, sinó que anem a gaudir del vi. Anem a buscar l'expressivitat del vi, perquè el vi és un producte que és viu a l'ampolla i conforme el serveixes amb una copa va canviant la temperatura i va canviant també les propietats de nas i de boca. En definitiva, el vi és un producte viu i el que nosaltres volem és que la gent el consumeixi i el gaudeixi. Salut i pansa blanca.
Hola, soc la Mireia Pujol Busquets, segona generació del celler Altalella. Altalella és un projecte familiar que van fundar els meus pares fa gairebé 30 anys a la finca modernista de Cau d'en Genís. Vam apostar des del principi per l'agricultura ecològica i també hem sigut pioners en l'elaboració de vins i caves sense sulfits. Estem a 2 quilòmetres del mar Mediterrani, amb un sòl de sauló, que és un sòl sorrenc, un sòl molt pobre en matèria orgànica, que ens permet elaborar uns vins blancs de llargues criances i bones acideses. I a més també elaborem cava dins la denominació d'origen cava. La nostra ubicació ha fet que l'enoturisme sigui un punt fort pel nostre celler. Hem sigut pioners en un enoturisme molt personalitzat i esperem seguir rebent visites de la gent dels nostres voltants. Pel que fa a les varietats, per nosaltres és molt important la pansa blanca i el mataró. Per això avui hem triat el vi blanc Cau d'en Genís, que és el nom de la nostra finca. És un vi blanc elaborat amb pansa blanca, amb una vinya vella que tenim de pansa blanca, un vi que s'elabora amb ous de formigó. És un vi que té molta frescor i acidesa, té aquesta empremta que tenim els vins d'aquesta zona de la proximitat al mar. És un vi que amb nas té tots els aromes de la pansa, amb molta fruita, moltes herbes, flor blanca també. És un vi molt gastronòmic, té volum en boca, és gras. El que ens aporta, sobretot, els ous de formigó, per mi sempre ho comparo amb utilitzar una barrica vella. Ens afina els tanins i ens dona aquest toc de ciment, que és molt difícil d'expressar, però que fa que el vi sigui molt bevible i molt agradable en boca. Salut i pansa blanca! Hola, soc la Mireia Pujol Busquets, del celler de les Aus. El celler de les Aus sorgeix a partir del projecte d'Altalella, que és un projecte de la meva família. I dins d'Altalella, fa 15 anys ja que vam començar a elaborar vins i caves sense sulfits, i el 2012 vaig tenir l'oportunitat d'incorporar-me com a jove agricultora de la Unió Europea i gràcies a aquesta incorporació vam crear el celler de les Aus. Al celler de les Aus elaborem caves i vins naturals. El primer vi blanc que vam elaborar va ser el Tallarol. Nosaltres estem ubicats al Parc Natural de la Serra de Marina i volíem fer un homenatge als ocells del Parc Natural. És per això que li vam posar el nom de celler de les Aus al nostre celler i cada vi i cava del nostre celler té el nom d'un ocell del Parc Natural. El Tallarol és un vi blanc que s'elabora amb àmfores de sauló. Són unes àmfores que hem elaborat amb argila i sauló de la nostra finca. Aquestes àmfores, cada una té una porositat diferent i, a més, copatgem aquest vi amb un vi que fermenta en ous de formigó. És un vi que té moltes notes de pansa blanca, parla molt de la varietat, té molt de fonoll, molta poma àcida. Té unes notes que a mi em recorden molt al sake, que és molt fàcil per maridar amb productes del mar. És un producte radical, com diem nosaltres, i que és pels més atrevits. Salut i pansa blanca. Hola, soc en Quim Batlle, president de la Deolella, i tinc un celler a Tiana que fa uns vins amb el meu nom i es diuen Foranell.
tinc 3 varietats blanques de la zona, que són picapoll, granatge i pansa. I us presentem aquest any la pansa, que és, diguéssim, la més autòctona de la d'Olella. Aquesta varietat és la que n'hi ha més a la d'Olella, com la diuen autòctona. Els vins que fem tots són ecològics, estem a la zona de Tiana, a 350 a nivell del mar. Els vins els fem sense bota, tot eco, i a més tenim el més peculiar de la zona, que és el sauló. El sauló és una terra blanca que té molts minerals, però en realitat no té com a estructura per aguantar certes varietats. A part d'això, com veieu al fons tenim Barcelona, que està a 10 minuts amb cotxe, i sembla que sigui increïble, però formem part, diguéssim, de tota la serralada litoral que forma part del que és Maresme i Vallès. Amb aquestes estem a 350 a nivell del mar, amb una pendent bastant important, i ens han dit que estem una mica locos de poder conrear aquest tipus de terreny, que és molt costerut, però també dona uns vins molt diferents. El vi que fem tot no té fusta, sinó que té durant 9 mesos lies, i el venem, ara per exemple estem amb la collita 2015 de pansa, estem amb 14 amb granatge, i tenim un cupatge d'un 13. El picapoll estem amb 16, perquè és la veritat que tenim menys, però venem vins madurs. La prova està que la barema l'agafem sobre finals de setembre, primers d'octubre, buscant la maduració del raïm. Això què comporta? Comporta problemes en quant a totes les malalties i el mal temps que hi ha normalment al setembre. La barema del 2020, amb els seus inconvenients que n'hi ha hagut pedregades, hi ha hagut míldium, hi ha hagut cendrosa i tal, serà completament diferent dels altres. Ha sigut un any bastant complicat i esperem que no es compliqui més del que està, però farem els possibles per poder treure un vi de la millor qualitat que puguem. Nosaltres estem en una producció d'unes 14.000 ampolles l'any. Hi ha anys que fem 15.000, 14.000, 3.500 sobre això, amb les 3 varietats i comptant també el cupatge. Com tots els cellers de l'ADO, fem enoturisme, mirem de que la gent vingui aquí, coneixi el territori i, d'alguna manera, explicar-los el que és, diguéssim, el terreny, on estem, i que la gent entengui que al costat de Barcelona i al costat del mar hi ha vinyes i fem un vi de molta qualitat. Aquest any us presentem la pansa blanca 2015. Aquesta anyada és una anyada que va sortir el vi força bé. És uns vins que, a part que són un punt salats, donen aquest color hort, i això és la maceració en pells i un punt de fermentació amb la pell. Per això tenim aquest toc. Aleshores, aquests vins són un punt amargantosos, perquè el sauló marca un punt amargantós, i salats a la vegada, que és la influència del mar. Té uns punts cítrics, uns punts minerals, salat a la vegada, que et queda al costat de la boca. És un vi super elegant. Molt madur a la vegada, perquè aquest s'ha agafat a primers d'octubre, sobre el 10 d'octubre i tal, i ens toca la fruita madura, que es nota moltíssim aquí. Aquests vins madiren amb qualsevol tipus de menjar. Diu que para gustos colores, no? A veure, nosaltres això ho mengem amb un pollastre rostit, amb una vedella, pots fer una fideuà, pots fer qualsevol cosa. Això és una cosa que és molt personal de tothom, i dir que aquest va bé per això, jo no hi crec en aquestes coses, sincerament. Jo crec que el vi agrada o no agrada per cada menjar, per nosaltres a casa particularment, ja et dic, el mengem amb un rostit. I, espero que us agradi i fins una altra vegada. Vinga, salut i pansa blanca.